Una de les coses més importants, si ens perdem a la muntanya, és saber calcular quant temps de llum tenim. El que farem és buscar el sol i la línia de relleu que tinguem. Llavors, què farem? Posarem els dits i busquem aquesta línia. Ara mateix tinc 6 dits entre el sol i la muntanya. Això vol dir que cada dit és un quart d'hora. Tinc una hora i mitja de llum directa. Un cop passi aquesta hora i mitja, el sol ja s'amagarà darrere de la muntanya, caurà la temperatura i ja només tindré llum indirecta fins que es faci de nit.